El PSC treballarà amb el síndic per esmenar els defectes en el procés d'elecció, excepte les recomanacions i la col·laboració de Rafael Ribó, i es prendrà un temps prudencial per decidir sobre l'elecció d'aquesta figura a nivell local. Reconeix que el sistema presentava defectes. Bona nit. El quart cinturó es beneficiarà d'un paquet d'inversions del govern central fins al 2020. L'anunci del president del govern central, Mariano Rajoy, però no concreta quina part del pastís s'endurà al quart cinturó. El que sí que s'ha dit és que el tram entre Olesa i Viladecavalls s'acabarà el 2019. Una enquesta sobre hàbits de comunicació valora amb un notable els mitjans de comunicació municipals. 800 persones de tots els districtes han respost al qüestionari elaborat per GESOP. Per al regidor de comunicació, Noel Duque, aquestes dades són positives i ara cal prendre mesures per potenciar la proximitat i atraure més públic jove. L'equip de govern ha reconegut que el procés d'elecció del síndic municipal presentava defectes i errors. Ho ha fet després que divendres passat, recordem-ho, el síndic de Catalunya ho exposés en un informe. Des del soci de govern, el PDeCAT, Miquel Samper, s'ha dit que es buscarà el consens per donar el procés que s'ha fet com a vàlid. El govern municipal accepta les recomanacions i la col·laboració del síndic de Catalunya i es prendrà un temps prudencial per decidir sobre l'elecció d'aquesta figura a nivell local. El portaveu socialista Alfredo Vega reconeix que el sistema presentava defectes, en concret en la recollida de suports. En aquest sentit, ha apuntat que per donar totes les garanties al procés caldria una participació directa i que el vot fos presencial, ja que el sistema emprat no garanteix la identitat. El síndic, evidentment, us farà una recomanació. L'Ajuntament es sobirà per prendre la seva decisió, però si s'implica, jo penso que ens pot proposar alguna sortida i suposo que la seva figura, el seu coneixement i la seva autoritat pot ajudar a que sigui una proposta, una recomanació que sigui més ampla. I això jo penso que és bo, com deia, per la figura de la sindicatura. Per la seva part, el soci de govern, el demòcrata Miquel Samper, ha apuntat cap a una altra direcció. Vol aconseguir el màxim consens per donar el resultat com a vàlid i el procés per acabat. Samper atribueix les dificultats que han sorgit a la manca d'experiència en els processos participatius. O el repetim o assolim que no l'hem vigilat prou aquest procés. Jo personalment, ja que has preguntat de forma directa què pensa el soci del govern, et dic que nosaltres estaríem perquè el resultat es tingués per bo i que comencessin tots a donar-li la confiança a la senyora Cazorla perquè comencessin a fer la seva feina. Així s'ha posicionat el govern davant la resolució feta per Rafael Ribó i que recomana refer el procés seguint l'ordenament jurídic i esmenant els defectes detectats. Doncs després de la valoració feta pel síndic divendres passat, en les últimes hores s'han succeït més reaccions. L'Observatori Ciutadà Municipal ha emès un comunicat juntament amb l'Observatori de Drets Socials de Terrassa, Prou Barreres, la FAP, i també el Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana. Consideren que les conclusions del síndic és un triomf per la ciutadania, un èxit col·lectiu que farà guanyar en democràcia i participació ciutadana. A la vegada, el comunicat critica l'alcalde Jordi Ballart i el primer tinent d'alcalde Alfredo Vega perquè no van reconèixer, han dit, cap error ni van plantejar cap mena de revisió del procés. En uns termes semblants, també ha reaccionat Terrassa en Comú. Els comuns diuen que els mateixos arguments que ha esgrimit el síndic són els que ells van reunir en la Comissió de Transparència. TEC qualifica l'equip de govern d'incompetent i li preocupa els motius, ha dit, per negar-se a rectificar. Per últim, Esquerra Més, per la seva banda, creu que la responsabilitat ha de ser compartida per tots els grups i que, en cas de reemprendre el procés, el millor sistema és el vot presencial. La Comissió de Transparència queda l'Ajuntament de Terrassa, una institució transparent, clara. I aquest dijous torna a haver-hi ple municipal, el del mes de març. Un cop més, Mina d'Aigües de Terrassa en serà protagonista. L'equip de govern proposa una nova pròrroga forçosa del servei de l'aigua per 6 mesos més i així assegurar la continuïtat fins a finals d'any.
de totes les empreses de la nostra zona. Els portaveus dels dos partits que formen l'equip de govern, el socialista Alfredo Vega i el demòcrata Miquel Samper, han presentat aquest dimarts els principals punts de l'ordre del dia del proper ple municipal. Els representants polítics s'han referit, entre d'altres temes, a la imposició d'una nova pròrroga forçosa a Mina Aigües de Terrassa per tal d'assegurar la continuïtat del servei d'abastament d'aigua fins a finals d'any. En aquests moments el que fem és proposar una segona pròrroga de 6 mesos fins al 9 de desembre per, d'alguna manera, finalitzar tots aquests treballs de liquidació efectiva i de determinació també de quin ha de ser el model de gestió futur. En aquest sentit, Vega ha apuntat que la voluntat del govern és elevar a ple abans de l'estiu la proposta definitiva del nou model de gestió. D'altra banda, el primer tinent d'alcalde ha justificat la imposició de la segona pròrroga, lamentant les dificultats que la companyia interposa en el traspàs de la concessió. La titularitat del servei la té l'Ajuntament i, evidentment, doncs, s'han posat aquests contenciosos, però vull dir, això té uns terminis també i esperem que aviat comenci aquesta flux d'informació que ha de tenir l'Ajuntament com a titular en aquests moments de la gestió. Entre els temes que es debatran al ple d'aquest dijous, destaca també l'adjudicació del contracte de subministrament elèctric a les companyies Audax i Nexus. Aquesta licitació està valorada en 8.800.000 euros i té una durada de 2 anys amb opció a 2 més. També està previst que s'aprovi l'adhesió de Terrassa a la xarxa de municipis per l'economia social i solidària, així com la col·laboració amb el Consell Comarcal per desenvolupar un cens de les empreses i de l'oferta industrial dels polígons. Ho dèiem al principi, el govern central invertirà els propers anys en el quart cinturó. Encara no se saben les concrecions, ni quina quantitat ni per a quin tram. Ara bé, des de Madrid s'assegura que el tram entre Olesa i Viladecavalls entrarà en servei el 2019. El tram pendent del quart cinturó entre Abrera i Viladecavalls entrarà en servei d'aquí a 2 anys i mig, a finals del 2019. El govern espanyol confirma les previsions que ja havia fet l'any passat l'exministra Ana Pastor després del paquet d'inversions en infraestructures que ha anunciat aquest dimarts el president Mariano Rajoy a Barcelona. Són 853 milions que repartirà entre 4 carreteres de l'Estat: la B40, la Nacional 340, la Nacional 2 i la Nacional 240 entre Lleida i les Borges Blanques. Aquesta inversió garantirà la construcció dels 1.264 metres de túnel entre Brera i Olesa, el tram més complex del quart cinturó en el tros adjudicat. Quan acabi, el govern espanyol hi haurà invertit 173 milions d'euros. De l'anunci de Mariano Rajoy no es desprèn si es destinarà alguna quantitat a planificar l'extensió cap a Sabadell i Granollers. Aquests 853 milions d'euros formen part d'un paquet de 4.000 milions que el govern d'Espanya ha anunciat que invertirà en infraestructures els propers 4 anys. La meitat d'aquesta inversió, 1.900 milions, es destinarà a millorar la xarxa de rodalies. Se li sumaran 2.000 milions més entre el 2020 i el 2025. L'anunci del president espanyol inclou per aquesta legislatura acabar el corredor mediterrani, inversions en l'aeroport del Prat, la primera fase de la llançadora de Sants fins a terminal 1 de l'aeroport i inversió en ports catalans. L'any passat es va aprovar el Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i a l'Accessibilitat. En aquest temps s'ha desenvolupat gairebé la meitat del programa. D'entre les accions destaquen la incorporació de Terrassa com a destinació accessible, les millores a les estacions dels ferrocarrils i la inclusió d'informació sobre l'accessibilitat al web. El Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i a l'Accessibilitat ha assolit un 40% d'execució en el seu primer any. Durant el 2016 s'han treballat 65 de les 112 accions contemplades al document. D'aquestes se n'han completat 46, la majoria prioritàries per les entitats representades a la Taula Local de Capacitats Diverses i Accessibilitat. Del conjunt destaquen accions com la incorporació de Terrassa com a destinació accessible dins el territori català, el treball de millora de l'accessibilitat a les estacions de ferrocarrils i la inclusió d'informació sobre l'accessibilitat als serveis i equipaments municipals al portal web de l'Ajuntament. També és rellevant l'adaptació per a persones amb discapacitat auditiva de l'Oficina d'Atenció Ciutadana de la plaça Didó. Segons la regidora responsable, Terrassa avança pel bon camí, però encara queda molta feina per fer per assolir una ciutat plenament inclusiva i accessible. Per a Meritxell Lluís, les accions dutes a terme aquest primer any han suposat un salt qualitatiu. En aquest sentit, el 2017 se'n preveuen 10 de noves. El Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i a l'Accessibilitat 2016-2020 es va aprovar per unanimitat al ple del mes de febrer de 2016. Amb tot, és la taula qui s'encarrega de prioritzar les accions a desenvolupar. A més de vetllar pel seu compliment, en fa seguiment i adapta la planificació a les noves necessitats.
Prop de mig miler d'alumnes de quart d'ESO s'informen sobre l'AFP en una jornada d'orientació que s'ha fet aquest matí al Vapor Universitari de Terrassa. Els estudiants han pogut conèixer, entre d'altres coses, quins cicles formatius de grau mitjà poden cursar a la ciutat. Gairebé 500 alumnes de quart d'ESO de 13 escoles terrassenques han participat aquest dimarts al matí en una jornada d'orientació que s'ha fet al Vapor Universitari. Els estudiants han pogut conèixer quins cicles formatius de grau mitjà poden cursar a la ciutat i també quins són els programes de formació i inserció als que poden tenir accés. Crec que és una opció perfecta perquè abans de matricular-se i abans de triar puguin conèixer una mica tant l'estructura dels cicles com el tipus de matèries que es fan, després quines sortides professionals tenen. Diguéssim que és com un primer contacte amb aquell cicle, de manera que ja no van a cegues a l'hora de triar-lo. És una manera de que ho vegin de manera més propera, sobretot el fet de que vinguin els centres de Terrassa que expliquen els cicles formatius, els PFIs, estan molt bé, perquè llavors ells es fan més compte de la informació que fan i de la realitat. Llavors ja fa bastants anys que venim i surten supercontents. Les opcions en la formació professional són cada vegada més variades, des de fusteria, automòbils, cuina, climatització, vídeo i discjòquei, fins a emergències sanitàries, laboratori químic, confecció i estètica, entre moltes d'altres possibilitats. Amb tot, l'FP no compta encara amb la mateixa consideració que la universitat. Actualment a la societat el tema dels cicles està molt desvaloritzat i això ho notem any rere any. Bueno, perquè quan els hi comentes de fer un cicle, doncs molts pensen, no, és que jo vull fer batxillerat, o a mi m'han dit que és millor que faci batxillerat. Bueno, encara s'ha de treballar, però per això s'ha de fer aquesta orientació als centres, i aquestes jornades complementen molt bé la feina que es fa a l'escola, perquè vegin que les opcions són igual de vàlides, formació professional com batxillerat, que al final l'important és on volen arribar. La jornada i després què ha comptat amb 23 sessions informatives sobre 29 cicles de grau mitjà i 8 programes de formació i inserció. És a dir, que la matrícula és gratuïta. L'empresa GESOP ha fet un estudi sobre els mitjans de comunicació a Terrassa. Si bé el Diari de Terrassa és un referent entre bona part dels enquestats, Canal Terrassa hi apareix com a segon mitjà local a través del qual informar-se del que passa a la ciutat. El que més interessa als nostres espectadors són els esports i les festes ciutadanes. Més de 50.000 terrassencs i terrassenques miren Canal Terrassa alguna vegada a la setmana, generalment en horaris de vespre-nit. A més, la televisió local obté una nota mitjana de 6,8. Així es desprèn d'un estudi sobre els mitjans de comunicació local, dut a terme pel Gabinet d'Estudis Socials i Opinió Pública SL, GESOP. Quan a la ràdio municipal, els encastats la puntuen amb un 7 de mitjana i se situa en 30.000 oients. Pel que fa al web terrassadigital.cat, té una menor penetració, tot i que gairebé el 40% dels terrassencs diu que el coneix i un 20% s'hi connecta alguna vegada. La valoració mitjana que en fan els encastats és d'un 7,1. Finalment, el cinema a Catalunya és conegut per la majoria de la població i treu un 8 de mitjana entre els encastats. L'enquesta sobre hàbits de comunicació de la ciutadania s'ha realitzat a més de 800 persones dels diferents districtes el passat mes de desembre. L'estudi és fruit de la proposta de resolució aprovada pel ple de febrer de l'any passat. De l'anàlisi de les dades se n'extreuen altres conclusions, que l'audiència de la televisió és majoritàriament gent gran i que la informació local, les notícies sobre la ciutat, els actes culturals i les festes ciutadanes i els esports són els continguts que més agraden. Per això, el nou regidor de comunicació, Noel Duque, anuncia algunes mesures per potenciar aquesta proximitat dels mitjans de comunicació municipal i atraure el públic jove. El público juvenil no tiene mucho interés en los medios municipales, ¿no? Y es una de las cosas que tenemos que reforzar, ¿no? También el tema de la difusión. Quizás esperamos que la gente llegue a casa ya pensando en poner el Canal Terrassa y a lo mejor tenemos que darle un pequeño empujón. Que tenemos una herramienta muy valiosa que podemos darle la utilidad que tiene de servicio público, pero que además podemos enganchar a mucha gente. Y el tema de la web de Terrassa Digital, por ejemplo, es un tema que siempre ha estado ahí, que hay que mejorarla, hay que adaptarla para que se puedan ver los vídeos desde los móviles y todas estas pequeñas cosas que a veces hacen que la gente se aleje. La nova web es posarà en funcionament coincidint amb la celebració dels 30 anys d'emissió de Canal Terrassa. Duque valora les dades com a positives i com a punt de partida. Així, sense perdre la vocació de proximitat i de servei públic,
El regidor vol recollir propostes dels treballadors i dels grups municipals per potenciar-los i fer-los més propers a la gent. L'Escola Industrial SIA TUPC ha acollit aquest dilluns a la tarda la conferència debat titulada La televisió, l'aparador de la realitat sublimada. L'activitat ha estat organitzada per l'associació Actes. La televisió ha patit grans transformacions els darrers anys. Els canvis de gustos i també la irrupció de les noves tecnologies han fet que el model tradicional s'hagi de replantejar. Però encara hi ha elements de debat i respostes que contestar a preguntes com ara: continua sent la televisió com un mitjà poderós? Si val tot per l'audiència? Quina és la frontera dels realities? O on està la separació entre informació i opinió? Aquestes i d'altres qüestions han estat debatudes en aquesta sessió que ha comptat com a ponents amb el periodista i novel·lista Víctor Amela, el periodista Toni Vall i també l'escriptor Vicenç Villatoro. Ha actuat de moderador Albert Peorlegui, periodista i comentarista cinematogràfic. Ensenya en el bon sentit i en el mal. Ensenya... Ha parlat del tema ètic de la televisió amb Víctor... El PSC ha tancat els actes del 8 de març amb una reivindicació de socialisme i feminisme. S'ha fet una taula rodona que ha comptat amb figures del partit, molt representatives en matèria d'igualtat. També ha posat en valor el paper del lideratge que Terrassa exerceix des de fa ja uns quants anys. Amb el títol Som feministes perquè som socialistes, la Federació del Vallès Oest del PSC ha organitzat aquest dilluns una taula rodona que ha servit per posar el punt final als actes del mes de març, el qual reivindica els drets de les dones. La xerrada ha estat presentada per la primera secretària de la Federació Local i alcaldessa de Rubí, Anna Maria Martínez, i ha comptat amb la participació de tres figures del partit molt representatives en matèria d'igualtat. Es tracta de l'exdiputada del Congrés i expresidenta de la Internacional Socialista de les Dones, Dolors Renau, la secretària de Polítiques de les Dones del PSC i alcaldessa de Gavà, Raquel Sánchez, i la secretària de Polítiques d'Igualtat del PSC i alcaldessa de Sant Boi, Lluïsa Moret. Durant el col·loqui, totes elles han analitzat quina és la realitat social de les dones a dia d'avui. Nosaltres, evidentment, com a socialistes, defensem un feminista fonamentat amb la igualtat, però també amb l'acceptació de totes les diferències que comporta ser dona i que, si es desenvolupen, han d'enriquir la humanitat. Falten encara moltes coses, jo crec que la més evident és que en alguns aspectes tenim igualtat legal, però això no s'ha traduït encara amb la igualtat real, és a dir, això no, encara no ha penetrat d'una forma clara i explícita en les nostres vides quotidianes, no ha arribat al carrer. L'acte ha tingut lloc a la seu del PSC Vallès Oest, al carrer de la Rasa, i també ha servit per posar en valor el paper de lideratge que la ciutat de Terrassa exerceix des de ja fa uns quants anys. Aquesta és una ciutat que s'ha declarat expressament feminista, va ser la primera... El primer ajuntament que va tenir una regidoria d'igualtat a tot l'estat espanyol, i valorem aquest compromís i sobretot valorem que aquest compromís ha vingut de la mà del partit dels socialistes. D'altra banda, Raquel Sánchez també ha explicat que un dels objectius que el PSC es marca en el seu pla de treball és esdevenir l'organització referent del feminisme. Avui la meva intervenció no sé... Cada mes fem una concentració... Nova concentració i minut de silenci aquest dilluns a la tarda contra la violència masclista al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament de Terrassa. És una mobilització que s'acostuma a fer cada final de mes i que serveix per recordar totes les dones que pateixen violència de gènere. Està organitzada per la Comissió 8 de març sota el lema de Diguem no a la violència contra les dones. L'acte ha tornat a reunir desenes de persones davant del consistori, entre elles la regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares. En la concentració s'ha llegit un manifest. La finalitat d'aquestes concentracions davant de l'Ajuntament és manifestar públicament el rebuig davant de la violència masclista i expressar la solidaritat amb les dones que arreu del món pateixen qualsevol tipus de violència pel sol fet de ser dones. Aquest dissabte, l'Escola Joan 23 ha celebrat la segona edició del festival Cazando Sonrises per recaptar diners a benefici de l'Hospital de la Vall d'Hebron i d'Oncolliga i també ajudar a combatre el càncer infantil. El Teatre del Centre ha acollit dues sessions d'aquest certamen i més de 700 persones hi han pogut assistir. La jornada ha estat dirigida per la professora Míriam Recio i els mateixos alumnes del centre interpretaven i presentaven les actuacions musicals centrades en pel·lícules d'animació de Disney. La iniciativa està organitzada per la mateixa escola i també per les entitats Sigma Formació, Guerreros Solidarios i Feel and Dance. Fa dos anys ja es va celebrar la primera edició. Amigos,
la familia. Cierto, el apoyo de los amigos en estos momentos es imprescindible. Comencem amb futbol. La primera catalana, el Sant Cristòbal, derrotava el Vista Alegre i es col·loca en zona de promoció d'ascens. Ha estat la cinquena victòria consecutiva dels parroquials. L'equip de Can Anglada té els mateixos 50 punts que el Balaguer i se situa a un punt només del nou líder, el Sant Boià. Assegurada la permanència, l'ascens passa a ser el gran objectiu del Sant Cristòbal. S'ha guanyat el dret a somiar en pujar a la tercera divisió després de sumar la cinquena victòria consecutiva. Va derrotar diumenge el Vista Alegre per 2-0 i s'ha beneficiat de l'empat del Balaguer per col·locar-se segon amb els mateixos 50 punts que els lleidatans, ocupant la plaça de promoció d'ascens. El nou líder, el Sant Boià, és a només un punt. El Sant Cristòbal va dominar el partit clarament i Hassen va disposar de les millors ocasions pels locals a la primera meitat, però en cap moment va poder superar el porter Tomàs, arribant a l'empat a 0 al descans. El segon temps va començar amb l'expulsió de l'entrenador visitant Eloi Martínez i tot seguit va arribar l'1-0. Una jugada embolicada a l'àrea visitant va acabar amb una centrada de l'Arcón que Rui Gama va enviar de cap al fons de la porteria. El davanter parroquial va tenir el 2-0 poc després, però no va poder connectar en una mil·limètrica assistència de Pablo. El gol de la tranquil·litat va arribar en el darrer minut. El debutant Aitor va ser objecte de penal i ell mateix es va encarregar de materialitzar la pena màxima, aconseguint així 3 punts molt valuosos pel seu equip. Sí, cada partido va ser muy difícil a partir de ahora porque todo el mundo se juega algo y se compite muy bien. La verdad que hoy hemos estado a una altura muy buena. Trabajado, luchado, peleado hasta el final y importante 3 puntos, portería 0 y una semanita más contentos. Diumenge el Sant Cristòbal visita el 6è classificat al Sant Ildefons amb l'objectiu de saltar al lideratge de la Lliga. També va aconseguir la victòria la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa per 2-1 contra l'Escola de Futbol Mataró, trencant així una ratxa negativa de 3 partits consecutius sense guanyar. El conjunt que dirigeix Dani López ocupa la 7ª posició, però va aprofitar les ensopegades dels seus rivals més directes per col·locar-se només 3 punts d'una de les dues places d'ascens a la Divisió d'Honor Juvenil. El Jàbec es va avançar al marcador en el minut 24 gràcies a una rematada de córner d'Albert Caparrós. L'alegria local, però, només va durar 2 minuts perquè Sofian va fer l'empat de penal. El Jàbec va seguir dominant el partit. A la segona meitat hi va trobar la recompensa en el minut 77, quan de nou Caparrós va fer el 2-1. Diumenge vinent, els agarencs visiten el penúltim, el Josep Maria Gené, una bona oportunitat per escalar llocs a la classificació. Parlem ara de bàsquet. No hi ha manera que els dos representants terrassencs de la Copa Catalunya guanyin a la mateixa jornada. La JetCo Esport es va imposar al Roser, al pavelló de Can Jofresa, i en canvi el Natació Terrassa va ensopegar contra un rival directe, el Viladecans. La fase d'ascens a la Copa Catalunya Femenina arriba al seu equador en què la JetCo Esport i el Club Natació Terrassa lluiten per evitar l'últim lloc que obliga a jugar una promoció per la permanència. L'equip de Rafa Gutiérrez va a l'alça, sumant el tercer triomf d'aquesta segona fase després de guanyar diumenge per 45-38 al Roser, a qui ja ha atrapat a la classificació. Tot i ser un partit de baixa anotació, la base Elena Silva, autora de 15 punts, va dirigir amb encert el seu equip, mentre que Catherine Redmond va intimidar sota els taulells. Tot i això, les visitants van contrarrestar bé cada acció local i al descans només perdien per 3 punts, 19-16. A la represa, la JetCo va acabar marxant en el marcador i ràpidament va aconseguir una renda de 10 punts que el Roser va ser incapaç de neutralitzar. El conjunt de Gutiérrez, que ocupa la 7ª posició, torna a jugar a casa aquest cap de setmana contra el 4 classificat, el Bàsquet Almeda. La creu de la jornada va ser el Club Natació Terrassa, que va perdre per 50-58 contra el rival més directe per evitar l'últim lloc, el bàsquet femení Viladecans de l'agarenc Jordi Justribó. Tots dos equips tenen 3 victòries i 10 derrotes, però l'ensopegada d'aquest diumenge situa ara les de Vicente Gómez en aquesta 10ª plaça. La bona notícia va ser el retorn de Maria Olmo, que s'ha perdut els últims partits per lesió. El Club Natació Terrassa va anar de més a menys durant el partit. La regularitat en atac en els dos primers quarts, gràcies a l'encert del seu perímetre i els 13 punts aportats per Octavio Cram, van permetre marxar al descans amb un avantatge de 10 punts, 27-17. A la represa, però, el Viladecans va saber gestionar millor el partit, anotant amb facilitat fins al punt de capgirar el marcador amb un parcial final de 2-11 que va ser decisiu. Diumenge, el Club Natació Terrassa rep el tercer, el Trafgramenet.
I a la primera catalana masculina, victòries del Club Natació Terrassa i de l'Esfèrica Plidium. L'equip d'Edu Sánchez va derrotar el Club de Bàsquet Vilatorrada per 79-54 i fa un pas molt important per evitar la promoció de descens. Per la seva banda, els de la Sagrada Família, que van guanyar per 74-64 la Salle Manresa, tenen virtualment la permanència assegurada i continuen aspirant a ocupar llocs de promoció de descens. La quarta plaça és de només 3 victòries. A l'Esfèric li va costar superar la pressió defensiva visitant en els primers minuts, però a partir del segon quart va imposar la seva autoritat. Imprimint un ritme de joc ràpid, els de José García van encistellar amb facilitat. Esfèric i Club Natació Terrassa es desplaçaran la propera jornada a les pistes del Vilatorrada i del Sant Cugat, respectivament. Comencem parlant de teatre. L'Institut del Teatre reivindica una gran xarxa de producció teatral a tot el territori. La proposta passa per potenciar la creació teatral a cadascun dels municipis a través de festivals locals que estiguin interconnectats amb la finalitat de fer teatre a cada racó del país. Crear una gran xarxa de producció teatral a tot el territori és la principal reivindicació que fa l'Institut del Teatre per descentralitzar la creació escènica, un objectiu que passa per potenciar la creació teatral a cadascun dels municipis a través de festivals locals que estiguin interconnectats, tot amb la finalitat de suplir una mancança, fer teatre a cada racó del país. Som centralistes encara, no hem entès que, mira que el territori nostre és petit, amb la qual cosa podríem estar com molt connectats, no? Però no hi ha aquesta connexió. Els artistes encara no poden anar per tot el territori a treballar i, a més, no poden treballar en el seu propi territori. I això fa que realment la cultura no formi part de la vida de tota la gent, de tots els municipis. Una segona reivindicació té a veure amb la reobertura del Museu de les Arts Escèniques de Catalunya, que, segons l'entitat, arriba més que tard. Creiem que és necessari i que l'hem de poder obrir, perquè a més tenim els fons. A vegades es plantegen museus que no hi ha ni fons, llavors dius, no pot ser que Catalunya tingui els fons a punt, ben guardats, ben catalogats, a la xarxa, perquè quasi tot està fotografiat a la xarxa, i no puguem mostrar-ho en presència. El Museu de les Arts Escèniques va tancar a finals dels 80, es va parlar de reobrir-lo al Teatre Arnau a la Casa de la Premsa, però ara el govern municipal vol estudiar una nova ubicació. La Seu d'Ègara figura entre els 10 monuments de turisme religiós al catàleg Catalunya Sacra. És una iniciativa dels 10 bisbats catalans amb la col·laboració de l'Agència Catalana de Turisme amb l'objectiu de donar a conèixer el patrimoni religiós i potenciar la visita d'aquest tipus de monuments. La Seu d'Ègara és un dels 10 grans monuments seleccionats per fer turisme religiós a Catalunya. Forma part del darrer catàleg, presentat aquest dilluns, de Catalunya Sacra, una iniciativa dels 10 bisbats catalans amb la col·laboració de l'Agència Catalana de Turisme. L'objectiu, donar a conèixer el patrimoni religiós i potenciar la visita d'aquests tipus de monuments. A banda de les esglésies de Sant Pere, el catàleg inclou altres obres cabdals del patrimoni cultural català, ja siguin grans monestirs o catedrals, com petites ermites. Amb tot, es pretén generar una dinàmica econòmica que ajudi al manteniment i restauració d'aquest patrimoni cultural. Aquesta oferta del patrimoni cultural, amb tot el que significa, ajuda a conèixer la història, ajuda a conèixer el tarannà, ajuda a conèixer les actituds, ajuda a conèixer també el pensament i moltes de les qüestions que avui es plantegen sobre Catalunya. Per tant, no és només una qüestió del passat, sinó que és del present i que si tenim en compte la identitat, el passat, la història i el present, també, per què no, ens ajuda a construir el futur. Catalunya Sacra també recomana mitja dotzena d'esglésies patrimonials que organitzen visites individuals o familiars, entre elles el monestir de Sant Cugat. La guia de Catalunya Sacra inclou dues grans rutes d'una setmana destinades a agències de viatges. La Catalunya dels mil anys entre Barcelona, Tarragona i la Vall de Boí i esglésies dels Pirineus.
Acostar el jazz a nous públics de tota la ciutat. Aquest és l'objectiu del cicle Jazz a Prop, impulsat pel Servei de Cultura, que ha arribat aquest any a la seva 20a edició i que ha acabat aquest dissabte 25 de març amb música Dixieland, interpretada per la formació, atenció, Casi el mejor trio de tu vida. La programació, 8 concerts en total, es va iniciar el passat 11 de febrer al Mercat de Sant Pere i ha acabat al Mercat de la Independència. I és que en aquesta ocasió els mercats municipals han estat escenaris del cicle. L'altra novetat d'aquesta temporada és que la direcció artística ha anat a càrrec de l'Associació de Músics Mujastier. Les dades d'assistència d'aquesta edició encara no s'han fet públiques. En l'anterior, 1.255 persones van passar per algun dels concerts que van arribar a un 95% d'ocupació. I l'Auditori Municipal de Terrassa acollia aquest diumenge el concert Ja som simfònics, a càrrec de l'Orquestra Simfònica d'Exalumnes del Conservatori de Terrassa. L'orquestra estava dirigida per Jordi Montoliu. El concert s'emmarcava dins de la temporada de música de l'Auditori Municipal. Amb imatges d'aquest concert, tanquem l'informatiu vespre d'avui. Bona nit.